La Conselleria de Salut arrossega problemes importants econòmics i per això fa unes setmanes el govern balear va anunciar una injecció de 180 milions d'euros per aquesta conselleria perquè pogués pagar als seus principals proveïdors. Avui el president Antic ha dit que si l'any que ve fa falta destinar-hi més doblers també es farà. Al carrer, però, algunes farmàcies ja han començat la seva pròpia campanya. Sí. Alerten als usuaris que es podrien quedar sense medicaments si l'IPSalut no els acaba de pagar el que els deu. Els farmacèutics viuen la situació amb alarma, però els grans afectats, en aquest cas, serien els clients. Para que no se libre la mentira. Mi marido está parapléjico y necesita un montón de medicina. Y entonces, ¿qué sería esto? Y mi marido jubilado, ¿qué vamos a hacer? ¿Pagar la medicina? Pues eso es que es increíble. Se supone que tú para eso pagas una seguridad social que te tiene que cubrir una parte del medicamento o al 100% los que estén en, digamos, pensionistas. Entonces no me parece bien. Lo veo muy mal. Lo veo muy mal porque en vez de perderse tanto dinero como se pierde, que lo empleen en esto. D'acord que tots han d'estalviar, però no s'ha de perdre de vista que la medicació per un malalt és la seva vida. Cartells com aquests comencen a proliferar a les farmàcies de les illes. Troben insuficient el pagament que el govern balear ha fet del 30% de la factura corresponent als mesos d'octubre i novembre. Tampoc la comissió mixta que s'ha creat per analitzar les liquidacions en vista al 2011. El Col·legi d'Apotecaris es desmarca d'aquesta iniciativa i advoca per seguir negociant amb l'administració. En aquest cas, el Col·legi Oficial de Farmacèutics no té res a veure amb aquest cartell, és una iniciativa particular, privada, que s'ha canalitzat a través d'una associació, de farmàcies. Nosaltres, que tenim centre de negociació en l'administració, hem d'abogar pel camí de la negociació. Hi ha gent que no confia, per suport, ni en l'administració ni en nosaltres. És un sector important. O sigui, jo no és que vulgui minusvalorar, infravalorar aquest problema. Aquest problema existeix, està latent. A tot això, els apotecaris de les illes, igual que els de la resta de l'Estat, han vist com en els darrers 10 anys els seus beneficis s'han reduït en un 65%. Amb aquesta baixada de beneficis per a la farmàcia ha hagut de reduir personal, la farmàcia ha hagut que anar més en compte i podríem dir que en aquests darrers 10 anys no ha augmentat el nombre de significativament el nombre d'empleats de les oficines de farmàcia. Segons els professionals, la reducció de beneficis s'explica per una baixada de preus que ha imposat el govern central amb diferents reials decrets.